Bàsicament el que es tracta és d'avaluar als alumnes de quart d'ESO quin és l'estàndard de coneixements que tenen, de manera que el centre ens serveix per a saber comparar la nostra avaluació interna, que serien els exàmens que fem a les diferents avaluacions, amb una avaluació externa, perquè venen aplicadors de les proves, que són externs al centre, i es corregeixen fora al centre. Quan ens arriben, doncs veiem on estem, perquè cada centre, són resultats que no són públics, però cada centre sap respecte a la mitjana de Catalunya on està. I aleshores, doncs, bueno, en funció de la tipologia de centre que ets, saps en quin lloc estàs. És a dir, si la mitjana de Catalunya, per dir alguna cosa, és un 7 i tu estàs en un 8, doncs vas bé. Si estàs igual o inferior, doncs vol dir que has de millorar.